Més de 200 persones han disfrutat també d'un berenar de Pasqua a l'Hospital La Fe de València. Per als menuts, mones, i per als grans, una tassa de xocolata. A més de Nadal i les falles, les dates brinden una oportunitat per a escapar durant unes hores de la rutina hospitalària. Esta vesprada la Malta dona pas al xocolata. Dels vora 700 ingressats que hi ha avui, 230 disfrutaran d'un berenar de Pasqua. Hemos puesto 54 litros de leche para 11 kilos de chocolate. Primer l'han desfet amb llet freda i a continuació s'afegeix a la llet a punt de bullir. Chocolate valencianas. Les dietistes controlen que només el tasten els malalts que menten de tot i és de dieta blana. Per als menuts, mona amb ou de xocolata. Venga, Ricardo, que hoy hay chocolate, ni magdalenas. Como me entraban y me sacaban en la cama a darme radioterapia, pues yo veía los cachirulos, los huevecitos de los niños. Han venido mis nietos pequeñitos a verme. Cíntia i Pasqual van ser pares a la mitjanit de Enzo. Buenísimo. Porque la lenteja del mediodía estaba malísima. És una manera de fer més suportable l'estada a l'hospital durant estos dies festius.